Efectivament, és una zona que és sísmicament molt activa per la conformació geològica que té. Per enregistrar qualsevol tipus de terratrèmol, coneixeu molt bé l'eina del sismògraf, que és el que enregistra són els moviments, i aquest sismògraf fa referència a l'estructura de la Terra. Aquí veiem el nostre fantàstic planeta. Quan li sobreposem al damunt aquestes línies, el que veiem és el que s'anomenen les plaques que configuren l'escorça terrestre. Aquestes plaques, els límits d'aquestes plaques, i m'heu d'imaginar com un gran trencaclosques fet al voltant d'una esfera, no pla, com els que fem quan juguem a casa, sinó al voltant d'una esfera, i aquest trencaclosques, aquestes peces, són les responsables dels terratrèmols, que es produeixen en el límit d'aquestes plaques, en els límits, en aquestes línies vermelles que estem marcant. Si el que fem és una ampliació d'aquesta zona i ens anem a la zona del Mediterrani, observem que, fixeu-vos quina zona geològicament més interessant, i tenim la península aràbica, hi ha una placa, que és aquesta que hi ha aquí, i aquí hi ha una altra placa, que és la placa anatòlica. És la placa que hi ha just a la zona de Turquia i al límit amb Síria. I al damunt hi tenim la placa euroasiàtica. El que està passant en aquests moments, de fet fa milers d'anys que està passant, la placa aràbiga el que està és empenyent en la direcció nord, està pujant cap al nord. I la placa euroasiàtica està bastant quieta. Per tant, la placa anatòlica, que està just al mig, no té escapatòria, se'n mou en sentit oest. I, per tant, fa un fregament en aquesta zona just d'aquí, on veieu aquesta línia, és just al límit, i es produeix un fregament, una fricció lateral, que és la responsable de tots aquests terratrèmols que s'estan produint. El de fa uns dies, el de l'any 99, i fins i tot als anys 40 també n'hi va haver un altre de molt actiu, sempre per damunt de l'escala 7, de l'escala de terratrèmols, de magnitud dels terratrèmols. Per tant, és una zona molt activa, molt perillosa des d'aquest punt de vista, perquè està just en el límit entre dues plaques. Això ho podem veure molt bé a nivell experimental. Què és el que està passant? Bé, doncs, hi ha tres maneres de relacionar-se les plaques. Les plaques terrestres les podríem considerar com aquestes galetes d'aquí, l'escorça, és dura, però també té un punt de flexibilitat. I a sota, això és la litosfera, a sota hi tindríem aquesta textura més de formatge per untar, que vindria a ser l'estenosfera, que és menys densa i és més fluida. Hi ha tres tipus d'interaccions entre les plaques. Una de les interaccions és el que s'anomena el límit divergent. Tenim dues plaques que estan en contacte, el límit està aquí, i aquestes plaques el que estan fent és, fixeu-vos bé, s'estan separant, lentament s'estan separant. Aquest procés que us estic ensenyant jo aquí és el que passa al centre de l'oceà Atlàntic, que separa Europa d'Amèrica. I lentament, a un ritme d'uns pocs centímetres a l'any, aquestes plaques se separen, per tant, els continents se separen. Aquesta seria una interacció que té, com podeu entendre, poc terratrèmol, perquè en realitat el que hi ha és separació de plaques. Una segona interacció es produeix en el sentit justament contrari. Deixem un moment que reconstrueixi l'estenosfera, que se'ns ha destruït una miqueta, i torno a posar les mateixes dues plaques noves per explicar això. Ara, el moviment és just al contrari. El que hem de fer, les mullem una mica, és un petit truc, perquè agafin la textura correcta, i les plaques es mouen en el sentit convergent. S'apreten l'una contra l'altra, lentament, lentament. Fixeu-vos el que està passant, és lent però passa. Pugen les muntanyes. Això és el que està passant amb la placa que forma Índia, empenyant cap al continent asiàtic, i es forma l'Himàlaia. Veieu? Surten muntanyes amb dues plaques que interaccionen l'una contra l'altra. Aquest és el segon exemple. El tercer exemple, que és el que més ens interessa a nosaltres, és el que s'anomena una interacció transformant, que és el moviment lateral, la que està passant justament a la placa anatòlica, a Turquia. En aquest cas, les dues plaques, fixeu-vos bé, estan una movent-se cap a l'est i l'altra cap a l'oest. I aquí hauríem de fer una miqueta de silenci per escoltar el soroll. Ho sentit? I s'acaba trencant. Aquest ha estat l'origen dels terratrèmols que hem estat veient aquests dies, del primer i de la rèplica. Són terratrèmols procedent d'aquest moviment lateral i acostumen a ser molt forts, diríem, amb molta intensitat, perquè, per tant, causen moltes destrosses. Quines destrosses? Quins edificis cauen i quins no? Doncs això, si us hi heu fixat amb les imatges, és molt sorprenent. Veieu edificis molt alts i al costat d'edificis petits que han caigut. Què és el que fa que uns caiguin i uns no caiguin? Doncs això ho hem d'explicar aquí, amb aquest model que hem portat. Fixeu-vos bé. Això representarien tres alçades diferents d'edificis construïts amb tres materials diferents, amb tres tipus d'aleacions d'acer i de formigó diferents. Un edifici com aquest, que tindria una freqüència molt alta d'oscil·lació, la veieu? I, en canvi, un període, que és el contrari, l'invers, molt lent. Freqüència alta, període petit. Aquí tindríem una freqüència intermitja i un període una miqueta més gran. I aquí, finalment, tindríem una freqüència molt baixa i, en canvi, tindríem un període molt gran. Veieu? Fixeu-vos que el comportament dels tres mecànicament és diferent. Què passa quan hi ve un terratrèmol? Doncs bé, ara les aturo. El terratrèmol és el moviment
de l'escorça terrestre, com hem vist. Si el terratrèmol té una intensitat breu, fixeu-vos, l'únic edifici que es mou pràcticament és el petit. Els altres dos quasi bé ni es mouen i entren en ressonància. Aquest moviment es va multiplicant i acaba debilitant l'estructura fins que cau. Val? Si en lloc de ser que tal moviment és un moviment de freqüència intermitja, el que acabo aconseguint és que només es mogui, pràcticament només es mou l'edifici d'alçada intermitja. I els altres dos, aquest una mica, però gairebé no oscil·len. El que oscil·la més és aquest. I en altres tipus de moviments terrestres, el que es produeix és quan el període d'oscil·lació és molt gran, jo fixeu-vos que pràcticament només aconsegueixo que es mogui el gran. Ho veieu? Ara només està movent l'edifici gran. Què és el que determina que un terratrèmol tingui un moviment de cadascun d'aquests tipus? Doncs no ho podem saber. Això és impossible de saber abans de que es produeixi el terratrèmol. Per tant, tots els edificis estan igualment exposats, tant els petits com els grans. Del que es tracta és de construir estructures que tinguin sistemes d'amortiguament, això ho saben fer molt bé els japonesos, sistemes d'amortiguació que la vibració es transmet però no arriba a afectar l'estructura perquè es produeixi l'enderrocament, la caiguda. Això malauradament no ha passat a moltes de les zones de Síria on els edificis no complien aquesta normativa i per tant s'han acabat enfonsant.